anem a posar-li un poquet de responsabilitat al tema, perquè una cosa és la política no és el que nosaltres volem, la política és el que els ciutadans volen. És evident que hi ha representants que sortim cada 4 anys, però crec que en aquest moment no estem fent la política que els ciutadans volen. I aquesta responsabilitat crec que hem d'apel·lar a ella des del PIC. Som aquí, presidenta, perquè hi ha una nova situació de crisi en el seu govern. No me pot negar que des de fa 5 mesos estem instal·lats en una crisi parlamentària, de govern, les bregues de Podemos en les 2 diputades, després el trull per elegir el president, ara aquesta situació que ha dimitit la consellera de Transparència, i molt dur que enxerram durant molt de temps d'una sèrie de coses i, en canvi, aquelles coses que haurien de sortir, sigui la llei de turisme de vivendes plurifamiliars turístiques, sigui una llei d'habitatge per realment reforçar es poder tenir vivendes socials o bé de lloguer o bé de compra, és a dir, sigui una sèrie de qüestions que són imprescindibles per a aquesta terra, ara en aquest moment que estem davant una situació que estem a punt d'aprovar o que surti el pressupost general de l'Estat, nosaltres, en vez d'estar concentrats tots junts fent pinya, com estan els canaris, que tindran 700 milions d'euros com a plus, nosaltres molt barem entre nosaltres. No crec que això sigui la situació més bona. Més diré, jo ho vaig dir, crec que aquest govern li està afectant el síndrome Bauçà. El síndrome Bauçà és aquell que és la desconnexió amb la societat. Aquell govern que no sap que era del carrer, està patint, està gemegant i no fa res per ell. I me sabria molt de greu que això passés. En més de 2 anys hi ha hagut 2 conselleres de Transparència. Volen saber si la responsabilitat acaba amb la dimissió de la consellera de Transparència o creu que això va més lluny. Moltes gràcies, senyora presidenta. Ara bé, vostè feia referència a una crisi del govern i jo assumo la responsabilitat i demano disculpes als ciutadans i ciutadanes de les Illes Balears perquè el que estem vivint ni m'agrada, ni agrada, ni correspon a el que se mereixen els ciutadans d'aquesta comunitat autònoma. Jo li agraeixo a vostè que reconegui que ha hagut un error i que ha demanat disculpes a la societat, però crec que és el moment que sapiguem si això acaba aquí, perquè és un moment que no sabem qui dona suport a qui. Esperem que tingui els suports que toca perquè no és possible configurar una nova majoria d'aquest Parlament, per molt que uns s'emperrin, això és així, la qual l'estabilitat fins al 2019 és fonamental, és molt important, la qual jo els acrito a tots a la responsabilitat en aquest sentit, i per favor tanquin la crisi i passem a fer feina de veritat. Nosaltres no fem prejuïcis del que pot passar. Han demanat informació, agraïm que el senyor Barceló hagi dit que mirarà si pot comparèixer la setmana que ve. Anem a tancar aquest tema perquè fa 5 mesos que aquí només ens veiem nosaltres. Que només ens mirem la guixa als partits. Moltes gràcies.